Aquí hi posarem la carpa de recepció. Aquí muntarem un taller de manualitats. Aquí hi posarem el cotxe de policia. Aquí hi posarem l'escenari. I aquí els inflables. I aquí el camp de futbol. El taller de galetes. Aquí el taller de pizzas. I aquí farem... Un moment. Si és estiu, millor que tornem a fer la festa fora. La farem aquí! El proper dia 15 de juny torna la festa de l'estiu del Club Violet a Illa Carlemany. Hi haurà tallers, esports, espectacles, esmorzar pels primers 100 en arribar, un cotxe de la policia, inflables, el piolet i la violeta i tot el que calgui per passar un matí brutal. Apunta tu, dissabte dia 15 de juny, de 10 del matí a 2 de la tarda, al pàrquing d'Illa Carlemany. Espero verlos tots d'aquí al dia 15.